Bon dia, famílies. Avui vos presentam un nou biblioconfit de la Biblioteca Cas Metge Rei per celebrar la Diada de Sant Jordi, que enguany serà tan especial. La princesa Rebel, un conte d'Anna Kemp i de na Sara Ogalvic, de l'editorial Blume. N'estàs tip de sentir el conte del príncep blau? T'agradaria conèixer una princesa amb més ganxo? Aleshores tens a les mans el llibre ideal. La princesa Rebel. Vet aquí una vegada, en un lloc molt a la vora, hi vivia la princesa Elna, que es trobava tota sola. Un dia deia, el meu príncep em vindrà a salvar, però se m'acaba la paciència, ja es podria espavilar. Fa anys i panys que l'esper, però no ve. Quin tit de plorar. Al final em pensiré. He llegit tots els llibres, en sé de memòria a la biblioteca. Les trenes m'han crescut tant que m'arriben a terra. He de sortir d'aquí, em tallaré els cabells, no em vull pas florir. Però un bon dia, quan l'Elna ja se n'havia fartat de tot plegat, va aparèixer un príncep, un somni fet realitat. Oh, princesa, que net de bonica, per venir a salvar-te he cavalgat nit i dia. He lluitat i sempre he guanyat. Al meu pas tothom s'ha espantat. M'hauries d'haver vist brandar l'espasa. He matat brètels i una mà de llantalla. Molt bé, va dir l'Elna, marxam? Però primer abraça'm ben fort. Au, fes-me un petó de tot cor. I la parella se'n va anar galopant pel camí. Som lliure, va exclamar l'Elna. A la fi, som-hi doncs, anem a fer un volt. Però després del primer revolt, què és això que veig, estimat meu? Ves, el meu castell, flor de neu. I aquesta torre és tota teva, dolça cirereta, una autèntica perla. Però si jo vull muntar a cavall, va dir l'Elna, i veure tota la vall. No, va dir ell, has de fer el teu paper. O és que potser no t'ho han explicat bé? Jo em poso l'armadura i surt a voltar, i tu et poses els vestits, que queda clar. Senyoreta amb palainet i fes bondat. No t'ho pensis que veuràs un drac. Tota sola a la torre, l'Elna rondinava de valent. Quina casta de príncep és aquest element. Aleshores, a dalt del cel, va veure de cop un drac amb uns ulls que treien foc. Però l'Elna no va quedar esgarrifada i ara ella li va plantar cara. Ei, va exclamar, el de les urpes llargues, que et ve de gust un cafè. Res de baralles. Oh, i tant, va dir la bèstia, jo encantat. És que aquell corcó de príncep em té amargat. A mi també, va dir l'Elna, és un canalla. Saps què? Em vol tenir aquí enclaustrada. Què? Va fer el drac. És un abús. L'hem d'escalivar en aquest pallús. Dit allò, el drac va esnifar una mica d'esprai. I el castell va desaparèixer en un diall. Prou, va dir algú enfadat. Era el príncep que havia tornat. On és la torre? I el vestit? Quina princesa! On s'has vist? Ep, un moment, si som al jardí. Però què hi fa un drac aquí? Tant me fa no tenir torre ni vestit, li va dir ella. Ja ho tenc decidit. En 4 parrats i despentinada, ara mateix m'enlairo d'una vegada. I el drac va llançar un ruflet calent. I el cul del príncep va posar roent. Des d'aquell dia la varen fer ben sonada, anant d'una punta a l'altra de la contrada. Els dos humits tocaven els nassos dels prínceps més gandolassos. Escolta, va dir l'Elna, servint el cafè, feim un gran equip tu i jo, no sé per què. El bon drac es va partir de riure. I junts sempre varen viure. La princesa Rebel, conte contat, conte acabat.